pensat com les meves, no sec al costat de guiaix l'observo pren bicarbonat, sal de fruta zero i així que es podreixi o desaparegui. Si no el veig mai més celebraré l'èxit que un dia jauria a la finestra mirant un cel nevat per desembassat d'ironia. Que és per intentar que la gent els diumenges al matí, a part de fer el vol per terrassa, doncs pugui fer un vermut tot acompanyat amb un grup musical o un solista al pati de la Casa Bauman. En principi es fa sempre que faci bon temps, i si no fa bon temps o s'anul·la o es fa a l'interior. De moment va força bé, clar, depèn també del dia. Ara que ha vingut el fred, potser costa més que la gent surti al carrer, però el dia que es fa sol gairebé omplim el pati. Molt bé, gràcies. Molt bé.